lo negre. Periodista. Vale. No sé, esta me parece un poco... Bueno, hacemos esta. Vale. Per la roba, Sí, qui és per la roba, periodista? sí. Aquesta. La de vermell. Vale. Em poso molt estandarditzada, diria que la de negre, però podria ser qualsevol de les dues. Aquest d'esport. Vale. Ser tertulià. És entre moda i esport. Entreteniment. Pues jo suposo que de moda. Perquè el veig molt ben arregladet. D'aquests programes com d'entreteniments semiculturals. Tertuliano. Més tertuliano. Vale. També. Un tertulià. Aquest? Aquest més aviat d'esport. De medicina. Dins d'un magatzin. Aquesta senyora de cultura. Un documental especialitzat. Nutrició. De moda. Home, d'esports no. No sé. Pues de moda. Ara em tocaria dir moda, no? Nutricionista. Pues un programa d'aquests que dic jo de xafarderies. Programes per passar la tarda. De disseny, de moda. Vale.